Companys, camarades, tios, salut. Tinc els collons plens de polvorons, neules i torrons. També estic força fart de desembolicar, passamuntanyes, mitjons i calçotets. Els ninjas també fem l'amic invisible. Però com que som una organització clandestina i anem tots vestits iguals, tothom fa el mateix regal. El decidim en l'assemblea extraordinària de cap d'any. A més, Frenèpoca, en aquesta assemblea va redactar aquest comunicat de cap d'any pels companys camarades tios de Ràdio Corneta. És motiu d'honda satisfacció que estiguin cardant fora de Veneçuela totes les transnacionals espanyoles, l'avenç de la guerrilla maoista al Nepal, i l'arribada als supermercats de la Moritz sense alcohol. Tradicionalment tenim la mala mania d'omplir-nos el cap de propòsits durant aquestes èpoques de l'any. Tot i que Frenèpoca prefereix plantejar-se el futur immediat, en ple mes d'agost, jaient en qualsevol càmping del Mediterrani, en motiu de la celebració de la festa de cap d'any, expressa els següents desitjos pel 2008. 1. La consolidació de Ràdio Corneta i l'augment de la participació popular en aquest projecte d'autodefensa cultural i informativa. 2. El descens i conseqüent desaparició del Reial Club Deportiu Espanyol. 3. L'enfortiment de la unitat popular i l'equilibri en la relació, militant/organització, en el si del moviment revolucionari europeu. Actualment xifrem aquesta relació en un 3/5. És a dir, per a cada 3 militants revolucionaris, hi ha 5 organitzacions en les seves decisions corresponents. Desitgem que millori el ràtio. 4. L'esfondrament de l'Espanya franquista. Reiterem la nostra postura. Ningú es creu aquesta merda. 5. Establiment d'un peatge a uns 25 metres del túnel de Berga en direcció nord. Aquests fondos seran destinats a recuperar tots els habitatges de la ciutat, que estan en mans de les màfies locals barcelonines. 6. Cadena perpètua pels propietaris de més de 3 habitatges. Les casetes de gos comptabilitzen com a mitja, les cabanyes dalt d'un arbre no compten. 7. Pic i pala pels membres del Consell Comarcal. Que comencin a acabar amb les seves mans i instal·lin les primeres vies pel tren. Estem al puto cul del cul. 8. Renovació de la programació de l'antic programa de televisió, Digui, Digui. I la reemissió de l'Escurçó Negre. 9. Amnistia per a tots els presos polítics. 10. Deportació immediata del Notes d'Operació Triunfo, que surt a vent del pla. 11. Comunicats i reaparició de les molt lloables i heroiques pubilles de Balsabú. Males putes, el poble us reclama. 12. Sexe periòdic, passional i desmesurat per a tots els companys i companyes de lluita. No cal que sigui entre vosaltres mateixos. Frenèpoca exposa aquest 12 desitjos, igual que els 12 gotets de ratafia que us cardareu per fer les campanades, amb la millor de les intencions. Us desitgem un 2008, ple de sexe, amistat, camaraderia, amor i justícia. Companys, camarades, tios. Tot el poder pel poble. Salut. Per acabar aquesta comunicació gaudirem d'una àrea musical, creada per en DJ Magnus. Ràdio. Corneta. Ràdio. Corneta. Tot el poder pel poble. Putugleu. Justícia 6. Ràdio. Corneta. La venjança del mitja serà terrible. Tot el poder pel poble. Justícia 6. Puta Espanya. Justícia 6. Arroja la bomba. Tot el poder pel poble. Corneta. Ràdio. Corneta.
justícia ser tot el poder pel poble. Puta Espanya.